El llibre Relats solidaris de l'esport presenta la 19a edició amb pròleg del jugador del Barça, Ronald Araujo. El llibre consta d'una quarantena de relats escrits per diferents periodistes esportius del país. L'objectiu, recaptar fons per la Fundació d'Oncologia Infantil Enriqueta Vilavecchia. Després de 19 edicions, s'ha recaptat 1 milió d'euros. Como decía ahora, creo que tenemos una visibilidad grande y tenemos que aportar de cara a la sociedad, de cara a todo esto, ¿no? Al proyecto, a la fundación, dar nuestra voz y sobre todo eso, ¿no? También ayudar a que sea necesario. Yo creo que personalmente para mí el fútbol es parte de mi vida, pero hay muchas más cosas importantes y creo que esto es una de las cosas importantes que personalmente y creo que deberíamos hacer más cosas como esta. Més d'1 milió d'euros recaptats, són projectes de 10 mesos i per tant són 19 projectes que hem intentat al sector del periodisme esportiu aportar alguna cosa més que l'habitual de fer el dròpol. Em fa l'efecte que és una de les coses que ens fa sentir orgullosos. Doncs primer de tot és una cosa que és molt emocionant per mi, que em fa molta il·lusió poder participar-hi, és el segon any que hi participo. I aquest any he fet un reportatge sobre Lamine Yamal i els seus orígens, perquè em sembla que hem de potenciar aquests orígens especials que té el Barça a la Masia i que ara mateix són el seu principal orgull. Ja fa molts anys que col·laboro, crec que és la 15a edició de les 19. Em vaig afegir ja quan portava 4, que m'ho han comentat companys com el David Torres, com el Joan Domènech o en Xavi Torres, que són una miqueta l'ànima, el pal de paller del projecte. Llavors cada any és una sort formar part d'això, no? Perquè d'alguna forma a vegades els periodistes esportius tenim aquell síndrome de l'impostor de pensar que escrivim coses que no són prou importants i de tractar temes una mica banals, i veure que podem ajudar, que podem fer coses boniques, d'alguna forma també crec que ens puja una mica l'autoestima i intentem d'alguna forma demostrar la força de l'esport, no? Aquest milió d'euros recaudat en aquestes 18 edicions crec que parla per si sol. El llibre es pot comprar al Corte Inglés i a través del web relatssolidaris.com.